Gràcies de nou, president. En aquest cas, començar recordant que la violència masclista, la violència vers les dones pel sol fet de ser dona, és considerada com una de les formes més generalitzades d'abús dels drets humans, contra els drets humans. I que només cal mirar les xifres que tenim en aquest país i arreu del món per adonar-nos que això és així, que les xifres són esfereïdores i de fet ahir quan repassàvem aquesta moció amb les diputades i els diputats del meu grup i demanaven les últimes dades, les últimes estadístiques, aquestes ja han quedat obsoletes perquè malauradament ahir també a la ciutat de Reus van tornar a trobar en la seva màxima expressió un assassinat indecent en mans, presumiblement en aquest moment encara en investigació, sota un maltractador d'una dona, a més no només dona, sinó jove, menor, torno a dir, en mans d'un assassinat brutal en mans del maltractador. Per tant, expressar com sempre hem fet la nostra preocupació, que sabem que és una preocupació compartida. L'any 2004 es va aprovar la llei integral contra la violència de gènere. Aquí a Catalunya, l'any 2008 es va aprovar la llei del dret de les dones a erradicar la violència masclista i en aquest moment aquests han estat els dos instruments legals que ens han permès lluitar contra aquesta violència masclista que amenaça la llibertat, els drets de les dones, però sobretot la seva integritat, la seva vida. I per tant, torno a dir, parlem d'una de les xacres que més ens preocupa en aquest moment. Només cal veure la xifra de dones mortes, assassinades en mans dels seus maltractadors, parelles o exparelles o altres expressions, des que tenim estadístiques. Aquesta és una xifra que ens diu que són més de 920 les dones, des que tenim estadístiques, torno a repetir, que han estat assassinades. Però aquesta és la màxima expressió d'aquesta brutalitat, perquè sabem que hi ha moltíssimes dones que pateixen en silenci, que pateixen qualsevol tipus de violència psicològica, verbal, ambiental, econòmica també, i com no, aquesta violència física que pot acabar d'aquesta manera tan terrible que és amb l'assassinat. És important, com sempre, poder basar-nos en les dades que tenim i aquestes dades el que ens diuen és que el 12,5% de les dones majors de 16 anys han sofert violència masclista alguna vegada a la seva vida, que 2,7% de les dones majors de 16 anys han sofert violència en l'últim any, que el 64% dels fills i filles de les víctimes, que no podem pas oblidar, van presenciar episodis de violència, però que només una mica més d'una de cada 4 presenten denúncia. Això fa imprescindibles, i per això recordava les dades que conté l'exposició de motius, això fa imprescindible mantenir polítiques específiques i sostingudes en el temps per lluitar contra aquesta xacra. En contra del que sembla ser alguns ara propugnen. Hem de continuar a mantenir polítiques específiques per a aquest tipus de violència i d'assassinats. No és un cas més. I a més, tornem a dir, sostingudes en el temps. Algunes acaben en resultat d'assassinat, de mort d'assassinat, però no totes, i continuen patint aquesta violència. És per això que en aquest moment hem considerat presentar aquesta moció. Però abans recordant una cosa important, i és que fa una mica més de 2 anys, al novembre de 2016, per unanimitat, en el Congrés dels Diputats es va aprovar una proposició no de llei que instava en aquell moment el govern de l'Estat a tirar endavant un pacte d'Estat, del qual havíem parlat aquí, del qual hem aprovat moltes mocions en aquesta Diputació. Això va ser fa 2 anys. Una mica més tard, un mes més tard, al Senat es va constituir una comissió d'estudi. La ponència de la qual, la ponència de sortida d'aquesta comissió, també va ser aprovada per unanimitat pel Senat, per la unanimitat de totes les forces polítiques democràtiques representades al Congrés i al Senat. I en aquest moment, per la nostra perplexitat i indignació, veiem com hi ha alguna força política, algun col·lectiu, que propugna la derogació de la llei de violència masclista, ja ni tan sols del pacte, de la mateixa llei, que el que pretén és aquesta política específica i sostinguda en el temps i que, a més, posa per endavant les suposades denúncies falses quan estem parlant
ho diuen també les estadístiques, d'un 0,01% les posa per sobre de l'assassinat i de la violència patides per totes aquestes dones amb els percentatges esgarrifosos que acabo jo de donar. Bé, això ens porta, com deia, a presentar aquesta moció. S'han llegit els acords, penso que no hem de continuar, però és el moment de que totes les forces democràtiques expressem la unanimitat que ja vam expressar al Congrés i al Senat, de que volem reforçar i volem continuar tirant endavant aquestes polítiques de protecció a aquelles dones que són víctimes d'aquesta xacra, d'aquest terrorisme masclista, i que, a més, estem disposats a no parlar-ne a qui propugna el contrari.